Gràcies per donar-ho tot i sumar-te al Gran Recapte. Més de 230.000 persones a Catalunya necessiten ajuda alimentària per cobrir les seves necessitats bàsiques i la teva col·laboració és clau. Ets coordinador o coordinadora del Gran Recapte? Tu portes un peto verd. Recorda, aquest vídeo és només per a aquelles persones que coordineu punts de recollida on es poden fer tant donacions d'aliments com donacions econòmiques a la caixa. Si ets coordinador d'un punt que només recull donacions econòmiques, tenim un altre vídeo per tu. Trobaràs l'enllaç a la caixa de descripció d'aquest vídeo. En aquest vídeo t'explicaré algunes idees que milloraran la teva experiència. Encara que siguis repetidor, queda-t'hi fins al final, hi ha novetats. Hi ha 3 moments molt importants a la teva tasca de coordinació en aquest gran recapte. 1. Abans, 2. Durant i 3. En el tancament dissabte a la nit. Veiem-ho pas a pas. Abans del gran recapte, dimecres o dijous, passa pels súpers que tens assignats. Parla amb l'encarregat per comprovar que han arribat els materials. Banyeres, sacs blaus, caixes petites i brides com aquesta. Una novetat d'aquest any. Al web granrecapte.org, a l'espai del voluntariat, podràs veure quin material ha arribat al teu súper. Recorda de dir-li a l'encarregat que els recipients on recollim els aliments han d'anar a sobre dels palets del propi súper, perquè si no, una vegada estiguin plens, no els podríem moure'ls. Sempre que ho necessitis, pots trucar al telèfon del Banc d'Aliments 933 46 44 04. Una altra tasca important del teu rol com a coordinador és mantenir motivats els voluntaris. Els dies previs, posa't en contacte amb ells. Pots trucar, enviar missatges, sobretot, confirma la seva assistència. Hem arribat al dia del Gran Recapte. Assegura't que el material i voluntaris estan llestos. Entra a l'apartat de voluntariat del web per informar dels voluntaris que han vingut a cada torn. Només cal que marquis els que s'han presentat. Aquest any, una de les novetats és la ruleta del Gran Recapte, per fer més participativa la donació. Pots engrescar els donants a que facin girar la ruleta per triar quin producte donaran enguany. Poden fer tantes tirades com vulguin. Aquest any, una altra de les novetats són les brides. No les trobareu a tots els súpers, però sí a molts. Si al teu súper hi ha brides, has de posar-les cada cop que comencis a omplir una banyera, un sac o una caixa, perquè ens serveix per identificar de quin súper arriben els aliments. Tant si el súper disposa de brides com si no, has d'identificar el contenidor, sigui una banyera, un sac o una caixa, amb el codi del teu súper i número de contenidor que estàs omplint. El codi del súper el trobaràs amb el kit de material que t'hem donat. A les banyeres i caixes escrivim el codi amb retolador. Als sacs fem servir un full que posem dins el folder. Cada cop que emplenis una banyera, un sac o una caixa, has d'entrar a l'espai del voluntariat al menú Resultats per informar del número de banyeres, bosses o caixes que has omplert. Així podrem saber com avança el Gran Recapte a temps real. I com ho recollim tot? Dissabte a la nit, quan hagis tancat les banyeres, les bosses o les caixes, assegura't que tot el material del banc dels aliments està dins. Petos, bosses restants, retoladors, etc. Moltes gràcies per donar-ho tot i ajudar-nos a fer que tothom col·labori del Gran Recapte.